caragol, D'aquesta forma ha esclatat l'Aplec del Caragol, amb la 6a edició de Lo Caragolazo, un espectacle musicoteatral on s'ha anomenat la nova colla d'honor, La Trinxada, després que l'any passat ho fos la Penya Lo Resbalón. La carta de presentació, una cançó per animar a tots els penyistes congregats a la glorieta dels Camps Elisis. Vila potser de gran podria la seva colla ajudar. Bravo, plequistes, per la millor festa del món! I com a invitat especial, Bojan Kerkic, un declarat amant dels caragols i que té clar on pot anar per menjar-ne de bons. Has tastat caragols per algun altre lloc? T'han agradat d'algun altre lloc? Quins creus que són els millors caragols del món? Els de Linyola. Els de Linyola? Els de Linyola. Que bé, saps que bé. L'acte ha donat inici a 3 dies de festa i que ha servit també per enregistrar el videoclip oficial de La Rumba de l'Aplec, una composició amb lletra d'Àlex Valdivia i música d'Arnau Fernández. Aquest any vull anar a l'Aplec com no hi ha mai. El garrotant amb família i amb amics tots ballant plegats i que l'Aplec del Caragol torni a començar. Otra vez! El garrotín